El flautista de Hamelin. Fa molt de temps, a la pròspera ciutat de Hamelin va succeir una cosa molt estranya. Un matí, quan els seus satisfets habitants van sortir de les seves cases, varen trobar els carrers envaïts per milers de ratolins. Ratolins que rondaven per totes bandes, devorant insaciables el gra dels seus graners i el menjar dels seus rebosts. Ningú acabava de comprendre la causa d'aquesta invasió, i el que era encara pitjor, ningú sabia què fer per tal d'acabar amb aquesta plaga tan irritant. Per més que pretenguessin exterminar-los o com a mínim foragitar-los, semblava que cada vegada venien més i més ratolins a la ciutat. Tal era el nombre de ratolins que de dia rere dia s'apoderaven dels carrers i les cases, tant que fins i tot els mateixos gats, fugien espantats. Davant la gravetat de la situació, les autoritats i persones més importants de la ciutat que veien perillar les seves riqueses, per la voracitat dels ratolins van convocar el Consell i digueren: donarem 100 monedes d'or a qui ens deslliuri dels ratolins. Poc després es va presentar davant seu un flautista taciturn, alt i mal girbat, a qui ningú havia vist per allà abans, i els hi digué: la recompensa serà meva. Aquesta nit no quedarà ni un sol ratolí a Hamelin. Dit això, va començar a passejar pels carrers i mentre passejava tocava la seva flauta una meravellosa melodia que encantava els ratolins, que sortint dels seus amagatalls seguien encantats les passes del flautista, que tocava incansable la seva flauta. I així, caminant i tocant, els portà a un lloc molt llunyà, tant que des d'allà ni tan sols es veien els murs de la ciutat. Per aquell lloc passava un riu i en intentar creuar-lo per seguir el flautista, tots els ratolins van morir ofegats. Els hamelinesos, en veure's per fi lliures de les voraces tropes dels ratolins, van respirar alleujats. Ja tranquils i satisfets, van tornar als seus pròspers negocis i tan contents estaven que organitzaren una gran festa per a celebrar el feliç desenllaç, menjant excel·lents viandes i ballant fins molt entrada la nit. Al matí següent, el flautista, evidentment, es va presentar davant del Consell i reclamar als prohoms de la ciutat les 100 monedes d'or promeses com a recompensa. Però aquests, deslliurats ja del seu problema i secs per la seva cobdícia, li van contestar: vés-te'n de la nostra ciutat. O potser es pensaves que pagaríem tant d'or per tan poca cosa com per tocar la flauta? I dit això, els prohoms del Consell d'Hamelin li donaren l'esquena, tot i esclatant a riure. Furiós per l'avarícia i el desagraïment dels hamelinesos, el flautista, igual que feu el dia anterior, va començar a tocar una dolcíssima melodia, una i una altra vegada, insistentment, d'aquesta manera. Però aquesta vegada no eren els ratolins qui els seguien, sinó els nens de la ciutat, els quals, hipnotitzats per aquell so meravellós, anaven darrere de les passes de l'estrany músic. Agafats de la mà i somrients, formaven una gran filera sorda als precs i crits dels seus pares, que en va, entre plors i desesperació, intentaven impedir que seguissin el flautista. Res aconseguiren. I el flautista se'ls endugué, lluny, ben lluny, tan lluny que ningú sabia on, i els nens, al igual que els ratolins, mai més tornaren. Mai més.
A la ciutat només hi quedaren els seus opulents habitants i els seus rebostos plens i ben proveïts de viandes, protegides per les seves sòlides muralles. I un immens mantell de silenci i tristesa. I això fou el que succeí fa molts anys, molts anys, en aquesta deserta i buida ciutat de Hamelin, on, per més que busqueu, mai hi trobareu ni un ratolí, ni un nen, ni un sol nen. Hola, bona tarda. Soc l'Aranza Ruiz i us explicaré el conte de La llebre i la tortuga. Tot va començar un dia com avui, quan una tortuga va sortir a passejar perquè feia un dia fantàstic. Mentre passejava, va trobar-se una llebre i es va parar per saludar-la. «Bon dia tingui, senyora llebre», va dir la tortuga. Però la llebre no li va fer cas. La tortuga, que era molt amable, va insistir. «Bon dia, senyora llebre», va repetir. Davant de tanta insistència, la llebre, que era molt presumida i fatxenda, va preguntar. «Què fas tu al bosc, tortuga?» «Passejo», va contestar la tortuga. «Passejo», va dir la llebre, imitant-li la veu amb to burleta. «Com pots passejar amb aquestes cames tan curtes? Si no aixeques ni un dit de terra i tens la closca ratllada de tant arrossegar-la». A la tortugueta no li va fer cap gràcia que la llebre se'n rigués d'ella. No li agradava gens ni mica que es burlessin de les seves potetes tan curtes i, sense pensar-s'ho dues vegades, va dir-li a la llebre. Sí, les teves potser són molt llargues i musculoses, però estic segura que si fem una cursa la guanyo jo. Quan va sentir-ho, la llebre va posar-se a riure fins que li van caure uns llagrimots grossos com botons. No s'ho acabava de creure. La tortuga, l'animal més lent que coneixia, la desafiava a ella. La llebre, l'animal més ràpid del bosc. Ho dius de broma, oi, tortugueta? Com vols ser més ràpida que jo? No és cap broma. Tu digue-m'on i quan vols fer la cursa i jo hi seré puntual com un clau. La tortugueta va insistir tant i tant que finalment la llebre hi va caure. Jo no tinc la culpa que siguis una beneita. El problema és teu. Mira, quedem aquesta tarda a les 6 en punt. La cursa serà des d'aquella olivera fins al pi que hi ha a l'altra banda del turó, d'acord? No hi faltaré, va contestar la tortuga. I què ens hi juguem? Va preguntar la llebre. Ens hi jugarem l'orgull de ser l'animal més ràpid del bosc. A les 6 en punt, la tortugueta arribava a l'olivera on l'esperava la llebre. Van encarregar al senyor Mussol que donés la sortida. Perquè sempre em desperten per treballar, va protestar el Mussol. A veure, preparats, llestos, ja! I la cursa va començar. La llebre va sortir tan ràpida que al cap de pocs instants la tortuga ja no veia ni el núvol de pols que aixecava. Quan la llebre va arribar dalt del turó, es va parar a respirar. Havia fet un esforç considerable. Va mirar enrere i no va veure ni un rastre de la tortuga. No sé pas per què corro tant, va pensar, si les tortugues no saben córrer. Animada per la distància, la llebre va decidir descansar una estona a l'ombra d'una figuera. Oh, que bé si està la fresqueta, va pensar la llebre. Em quedaré aquí una estona i quan vegi que arriba la tortuga tornaré a córrer i no tindré problemes per guanyar la cursa. I és que la lenta de la tortuga no hi té res a fer contra un animal tan esvelt i àgil com jo. Si estava tan bé,
que la llebre es va quedar dormida com un soc i va caure en un son tan profund que ni sentia piular uns pardals que jugaven per allà. Quan la tortuga hi va passar, va estranyar-se moltíssim de veure roncar la llebre ajaguda a l'ombra de les branques de la figuera. Però ella no va parar ni per fer un glob d'aigua i va continuar xinoxant. Al cap d'una estona, la tortuga arribava a la meta. Tots els animals que s'hi havien reunit van començar a cridar d'emoció i a exclamar «Hurres!» i «Visques!». Hi havia el senyor ànec, l'eriçó, l'esquirol. «Visca la tortugueta!» cridaven tots. Fins i tot el senyor talp va abandonar per un moment el soterrani on vivia per celebrar la victòria. I la rateta va ser l'encarregada de donar-li un ram de flors. Incomprensiblement, la tortugueta havia guanyat la cursa a una llebre arrogant que havia comès l'error de confiar-se excessivament. Des d'aquell dia, les tortugues som un dels animals més respectats del bosc. És famosa la nostra constància i per això cap llebre no s'ha atrevit mai més a tornar a desafiar-nos en una cursa. Hola amiguitos, voy a contaros un cuento. Érase una vez un gran pueblo lleno de gente humilde y de buen corazón, que después de mucho tiempo había olvidado muchas de esas cosas. Se habían olvidado de lo bueno que les rodeaba y algunos habitantes se volvieron codiciosos y querían más y más, comenzando a actuar de tal forma que el egoísmo y las malas costumbres se habían apoderado del pueblo. Un día, sin saber por qué, llegó desde tierras lejanas un terrible monstruo que atacaba y devoraba a la gente. Algunos habitantes del pueblo intentaron enfrentarse al monstruo, pero este seguía haciéndose más fuerte y grande. Así pues, sin saber qué hacer, consultaron a los sabios, que les contaron que el monstruo se hacía más fuerte y grande porque, pese a los ataques recibidos, podía seguir creciendo cuando atacaba y devoraba más gente. Así que los habitantes del pueblo se dividieron en dos grupos. La mayoría de ellos se quedarían encerrados en casa y otros valientes servidores del pueblo trabajarían para acabar con el monstruo y para que la gente pudiera seguir teniendo lo necesario para vivir en sus casas. Pero los que se quedaban en casa no eran menos valientes. De hecho, era muy importante que se quedaran en casa, aunque fuera largo tiempo y complicado. Porque aunque algunos perdían incluso los bienes que ganaban a diario por no poder trabajar sus negocios, y pese a no poder ver a sus seres queridos ni poder disfrutar tan solo de caminar bajo el sol, permanecían en casa para que el monstruo no se hiciera más grande y fuerte y pudiera atacar a los más débiles, como los ancianos, enfermos. Y por ello, el espíritu de solidaridad y buenos sentimientos del pueblo despertaron de nuevo. Y los más jóvenes ayudaban a los más mayores y otros vecinos que lo necesitaban, trayendo sus alimentos, cuidando a sus animales y haciendo todo tipo de buenas acciones por ellos. Los duendecillos del pueblo, unos pequeños seres que vivían entre sus habitantes, hacían aparecer de los balcones y ventanas pequeños y mágicos arcoíris que daban ánimos e ilusión al resto de habitantes para resistir, desde casa o fuera de ella, en la lucha contra el monstruo. Y algunos otros seres mágicos del pueblo, también desde sus balcones y ventanas, creaban una música mágica que hacía que el resto de habitantes pudieran sentirse felices y esperanzados en la lucha contra el monstruo. Todos los habitantes cada día salían a esos balcones para aplaudir y dar ánimos a los servidores del pueblo y a quienes peleaban desde casa contra el monstruo. Mientras tanto,
Los servidores del pueblo, aun arriesgando sus vidas, día a día trabajaban luchando contra el monstruo con sus batas blancas. Otros defendían la seguridad en las calles y se aseguraban de que nadie más pudiera salir para que el monstruo no les atacara. Otros procuraban que los habitantes pudieran seguir teniendo alimentos. Otros limpiaban para que el monstruo no pudiera rastrear a la gente hasta sus casas. Cada uno peleaba incansablemente como auténticos héroes día a día para que el monstruo finalmente llegara a estar tan débil que por fin pudieran acabar con él. Un buen día, tras muchos días de encierros y pelea contra el monstruo, la gente se levantó y sintió un brillo especial en el sol que iluminaba el pueblo. Salieron a sus balcones como cada día y vieron que el monstruo había desaparecido. De nuevo podían salir a las calles. Descubrieron nuevamente la emoción de poder abrazarse los unos a los otros, de reunirse con amigos y familiares tan solo para disfrutar de su compañía. La lucha del pueblo no solo había acabado con el monstruo, les había devuelto todas esas buenas cualidades de solidaridad, de amistad, de ganas de vivir y disfrutar de todo aquello cuya importancia habían olvidado hasta que el monstruo se las arrebató. Ese día, los habitantes salieron a la calle a festejar y a disfrutar de todo lo bueno que por fin habían conseguido devolver al pueblo. Los duendecillos volvieron a jugar y disfrutar en las calles, donde se formó un gran arco iris que, a la vez que devolvía toda la ilusión al pueblo, hizo recordar con gran cariño a los caídos en la lucha contra el monstruo. Así que ya sabéis, todo esfuerzo, toda lucha y toda esperanza tiene sus resultados. Si todos tomamos conciencia, todos colaboramos, todos somos solidarios, pronto veremos salir el arco iris y todo irá bien. Cuentos para antes de despertar, por Nunina López y las ilustraciones de Míriam Cameros. Datruelo. En la ciudad de los truenos había un trueno especial. Se llamaba Datruelo y no era como los demás. A Datruelo no le hacían ninguna gracia las clases en las que explicaban cómo tratar a otros fenómenos de la naturaleza. Además, se despistaba mucho porque le costaba aguantar tantas horas sentado sin poder moverse. En cuanto se ponía a llover, salía a jugar. A Datruelo le encantaba bailar con la lluvia. Pero los demás truenos, cuando llueve, se ponen a gritarle a la lluvia. Datruelo, ¿qué haces bailando con la lluvia? A la lluvia le gritas que es tonta y se cae. Por si la lluvia no es tonta, ella canta y yo bailo. No digas más tonterías, Datruelo. ¡Castigado! A Datruelo también le gustaba salir con el sol. Tenían un buen rollo el sol y Datruelo, un feeling especial, pero los demás truenos tampoco lo soportaban. Datruelo, ¿qué haces con el sol? Los truenos tienen que ir con la tormenta, no con el sol. ¡Castigado! Pero es que el sol da calorcito. Así que como cuando no llueve hace sol, Datruelo siempre estaba castigado. Datruelo fue creciendo de castigo en castigo. Hasta que un día los truenos rectos se hartaron de Datruelo, que por más que lo castigaban no se convertía en un trueno recto, así que decidieron mandarlo a la tierra. Todos los truenos saben que si te mandan a la tierra, en cuando tocas la primera capa de la atmósfera desapareces. ¡Brum! Datruelo sabía que si cambiaba y dejaba de jugar con el sol y de bailar con la lluvia, le perdonarían, pero él se siente muy orgulloso de ser así. ¡Antes muerto que recto! Así que los truenos cogieron a Datruelo y con toda su fuerza bruta lo lanzaron a la tierra.
Pero justito antes de tocar la primera capa de la atmósfera, un montón de chispitas de colores que estaban en el ambiente, alertadas por el sol y la lluvia, se pusieron debajo de Datruelo y lograron mantenerlo suspendido en el aire. Recordad que el ambiente es un lugar donde se respira libertad y te lo pasas genial. Las chispitas hicieron tanta fuerza que Datruelo se arqueó. Las chispitas de colores sabían que si soltaban a Datruelo, Datruelo caería y desaparecería, así que entre todas decidieron quedarse para siempre con él. Por eso, los días que salen sus amigos, la lluvia y el sol, en el cielo hay un arco de colores y es Datruelo. Y a veces el brillo de Datruelo es tan fuerte que llega a la ciudad de los truenos. Hola! Avui us contaré un conte titulat El camí que no portava enlloc. Aquesta història té com a protagonista un nen que es deia Martí i tothom el coneixia amb un renom, Martí el Caparrut. I sabeu per què li deien que era caparrut? Doncs perquè era molt i molt tossut. Quan se li posava una cosa entre banya i banya, no parava fins que ho aconseguia. Això de ser tossut a vegades és bo, però a vegades també és una mica dolent. Doncs vet aquí una vegada que en Martí estava molt i molt intrigat perquè en el seu poble hi havia 3 camins. Un anava al mar, l'altre anava fins la muntanya i l'altre no anava enlloc. Sí, ho heu sentit bé, un camí que no anava enlloc. Això és molt estrany, perquè els camins sempre porten a un lloc o altre, un lloc més bonic, un lloc més lleig, però a algun lloc, al cap i a la fi. Doncs no, d'aquell poble on vivia en Martí, aquell camí no anava enlloc. Però en Martí no s'ho acabava de creure. Ell ho preguntava a la gent més gran del poble, els avis, els vells. Escolteu, aquest camí cap on porta? I sempre li deien, Martí, aquest camí no porta enlloc. I ell, però com pot ser que no porti enlloc? Que no, però que hi heu anat vos per aquest camí. I ara, com vols que hi hagi anat? Jo no perdo el temps en aquestes coses. A mi, els meus pares i els meus avis sempre m'han dit que aquest camí no porta enlloc i que no val la pena perdre-hi el temps. Ai, caram, quina cosa més estranya, pensava en Martí. I així ho va anar preguntant a uns i altres, però sempre rebia la mateixa resposta. No valia la pena anar per aquell camí perquè no anava enlloc. Però ja us he dit abans que ell era molt i molt tossut i ho va voler comprovar ell mateix. Així doncs va fer tots els preparatius. Mireu, ho tenia tot molt ben pensat. Aquella nit, quan tothom dormís a casa seva, s'escaparia i aniria a investigar aquell camí, si era veritat que no portava enlloc. Sí. Quan aquella nit es va posar vestit al llit i va esperar que tothom, tots els de casa, estiguessin ben adormits. I quan no va sentir ni una mosca, ell que sí, que va baixar del llit, es va posar les seves botes, va agafar la seva motxilla, que la tenia ben preparada, amb les llanternes, una mica de menjar, una corda, per si de cas, i sense fer soroll va sortir de casa. Però us ha passat, no, a vosaltres alguna vegada, que quan no heu de fer soroll, pam, en feu. I això és el que li va passar a en Martí. Va obrir la porta de casa seva, però va fer tant de soroll, va fer... Però per sort, semblava que a casa seva tothom dormia com un soc. I ell que sí que el va tancar amb molt i molt de compte. Va baixar les escales, va sortir al carrer, va travessar tot el poble i se'n va anar cap al camí que no portava enlloc, disposat a explorar-lo. I ell que sí,
Camina que caminaràs, camina que caminaràs. Semblava que aquell camí no s'acabés. I que sí, camina, camina i camina i camina i camina, fins que de cop i volta va arribar a un bosc amb uns arbres altíssims, frondosos, que no deixaven passar ni una miqueta de la claror de la lluna. I ell que sí que va haver d'agafar de la seva motxilla la seva llanterna per tal de poder veure el camí. A poc va aconseguir travessar aquell bosc tan espès. I el camí anava seguint. I ell, camina que caminaràs, i veia que la gent del poble no tenia gens de raó. Aquell camí no s'acabava mai. I caminant, va fer cap fins a un pont. Sí, un pont que unia dos barrancs molt alts. I aquell pont era de fusta. Bé, semblava que havia estat construït feia molts i molts d'anys. Ell no les tenia totes, però esclar, com que havia decidit fer aquella aventura, doncs la volia acabar. Va posar un peu a sobre del pont i aquell pont va començar a grinyolar i un altre peu i vinga a grinyolar i anava d'un costat a l'altre. En Martí no sabia què fer, pensava, ai, mare meva, només faltaria que ara aquest pont s'enfonsés i jo caigués dalt a baix d'aquest barranc. La veritat és que seria un trencaclosques d'aquells de 1457 peces, ningú el podria refer. Però ell que sí, que com que era tossut va dir, jo el passaré. I sí, ara un peu, ara un altre, ara un peu, ara un altre, en Martí va aconseguir travessar aquell pont. I apa tu, a seguir caminant. I camina que caminaràs, al final va semblar que aquell camí arribava a la seva fi. Aquell camí s'acabava justament davant d'un jardí, d'una casa, una mena de palau. En Martí va obrir la porta, una porta de ferro vella, i va entrar dins d'aquell jardí. Va guaitar a dreta i a esquerra i al seu davant s'alçava un palau, una casa preciosa, i allà en una finestra va veure una cara, una dona que va obrir la finestra i li va dir, Martí, passa. I en Martí, a mi? Sí, Martí, t'estava esperant. I en Martí, a mi, però si jo no la conec. Martí, vinga, entra. I en Martí sí que es va recordar que els seus pares sempre li deien Martí, no facis cas dels desconeguts. Però esclar, aquella bona dona feia tan cara de bona dona que va pensar que no li podria pas fer res de mal. I sí, va entrar dins de la casa i allà va quedar meravellat. Sabeu per què? Perquè aquella casa estava plena de tresors. Aquella dona el va acompanyar per totes les estances. I en una hi havia monedes d'or, l'altra de plata, l'altra joies, brillants, perles, tots els tresors que us pugueu imaginar. I quan ella li va haver acabat d'ensenyar tota la casa, li va dir Martí, agafa tot el que vulguis. I en Martí no s'ho va fer dir dues vegades. Va buidar la seva motxilla i va començar a posar tot el que li va semblar, tot el que li cabia, que si joies, que si pedres precioses, que si monedes d'or, tot cap allà. I quan ja no va tenir cap lloc per posar més diners, ni monedes, ni joies, perquè tenia les butxaques plenes i tenia la motxilla gairebé que rebentava, va dir, doncs ja està, ja no voldria res més. I aquella dona li va dir, doncs ara, Martí, ja pots marxar. I a Martí li va donar les gràcies i va marxar. I va recórrer tot el camí a l'inversa, carregat com una mula. Camina que caminaràs, el primer que es va trobar va ser aquell pont. Oh, com no hi havia pensat en Martí! Ostres, si l'altra vegada havia grinyolat tant i era tan vell, ara que anava carregat, doncs la veritat és que tenia poques probabilitats que aquell pont no s'esfondrés. Però ell que sí que va dir, mira, passaré a poc i potser amb una mica de sort avui no s'enfonsarà. I ell que sí, que ara un peu, ara un altre, ara un peu, ara un altre. No va
fer cas dels grinyols que feia aquell pont que es movia d'un costat a l'altre, que va aconseguir travessar-lo. M'ha anat de poc. I ell que sí, que va seguir caminant. I camina que caminaràs, va arribar fins a aquell bosc. Aquesta vegada li va costar una mica més de poder sortir-ne, perquè, és clar, no tenia la seva llanterna, però després de donar unes quantes voltes al bosc, finalment va aconseguir sortir-ne i va enfilar el camí que l'havia de portar fins al seu poble. Quan va arribar al seu poble... Mireu, els seus pares el van veure i van córrer a abraçar-li. I li van dir, però Martí, on t'havies posat? Martí, tenim tot el poble mobilitzat. Tothom t'està buscant des de fa hores. Mira, ens hem despertat a la nit, hem vist que no hi eres i hem cridat a la policia, a l'ambulància, als bombers. Mira, tot el poble t'està buscant. I llavors ell els va explicar la veritat, doncs que havia anat a explorar aquell camí que no portava enlloc. I sí que portava un lloc, sí, portava un bosc i després un pont. I finalment fins a un jardí on hi havia una casa preciosa i plena de tresors. I una dona li va dir que podia agafar tot el que volgués. Ja ara tot allò ho volia repartir entre tota la gent del poble. I sí, en Martí, que no era gens envejós, va repartir una miqueta d'aquell tresor amb tots els veïns del poble. Però sabeu, en aquell poble hi havia gent que sí que n'era una miqueta d'envejosa i d'avariciosa, perquè van anar corrents cap a casa seva, van agafar sacs, van agafar gibrells, van agafar carretons i van enfilar el camí que no portava enlloc, desitjosos de trobar aquell tresor, només per ells i no haver-lo de compartir. Però, ai caram, al cap de poca estona tornaven enfadats, s'encaraven amb Martí i li deien, Martí, digue'ns la veritat, d'on has tret tots aquests diners? D'on has tret totes aquestes joies? D'on has tret aquests tresors? El que ens has explicat no és veritat. Aquest camí, de cop i volta, s'acaba. Aquest camí no porta enlloc. En Martí es va quedar tot sorprès. Ell allò no ho havia pas somiat. Sabeu una cosa? El que us dic jo és que a vegades només hi ha tresors per a aquells que comencen un nou camí, com en Martí. I catacric, catacrac, aquest conte ja s'ha acabat i per aquella xemeneia s'ha esfumat. Hola, què tal? Bé, jo sóc en Jeroni Vilà i avui us explicaré un conte que es diu El nas que fuig. És un conte que jo no coneixia, que ens el va explicar una noia que es diu Anna Roca, que cada dia a les 7 des d'Instagram explica un conte i a casa ens agraden molt. D'acord? Bé, i va així. Hi havia una vegada un nen que es deia Pep. En Pep, com cada matí, li va sonar el despertador. Es va despertar, se'n va anar cap al lavabo a fer un pipí i a rentar-se la cara. Quan va aixecar el cap, es va mirar al mirall i va veure que no tenia nas. El nas havia fugit. En Pep va començar a cridar, Mama, mama, que no tinc nas! Va començar a buscar dins el vàter, per tot el terra del lavabo. Se'n va anar a l'habitació, va mirar sota el coixí, a sota els llençols, al bagul amb les joguines, a tot arreu. I no trobava el seu nas. Va veure que hi havia la finestra de l'habitació una mica oberta. La va acabar d'obrir i va cridar, Nas, nas, on ets? Però el nas no contestava. Es va posar uns pantalons, una samarreta i unes bambes i va marxar corrents al carrer a veure si trobava el seu nas. Mentre anava caminant pel carrer, es va trobar un senyor i una senyora. I se'ls hi va acostar i els hi va dir, escolteu, que heu vist el meu nas que passés per aquí, perquè és que l'he perdut. El senyor i la senyora, molt serios, li van dir, escolta, nen, que penses que tenim tot el dia per perdre nosaltres? Ves cap a l'escola, que faràs tard. Nosaltres estem treballant. Què t'has pensat? En Pep, molt trist, els hi va dir, bueno, perdoneu, jo no us volia molestar. I va continuar caminant.
Va continuar caminant i caminant a veure si trobava el seu nas, fins que va arribar a un bosc. I allà al bosc es va estirar a terra a plorar que ja no podia més. Estava tan cansat. I jo ja no sé què faré sense el meu nas. Com pot ser que hagi marxat el meu nas? I de cop va sentir una veueta que li deia: «Hola, Pep!» En Pep va aixecar el cap i va pensar: «Però qui està parlant amb mi si estic tot sol aquí al bosc?» «Soc jo, la Margarida!» «La Margarida? Però si les flors no parlen, com pot ser que estiguis parlant amb mi?» «Escolta, que no em sents, que estic parlant amb tu!» I en Pep li va dir: sí que et sento. A veure, i tu, Margarida, has vist el meu nas que passés per aquí? No, jo no l'he vist. Com vols que l'hagi vist? Soc molt petita jo aquí. Jo no veig res aquí baix. Ah, bueno, pensava que em podries ajudar. I la Margarita li va dir: però, escolta, hi ha un arbre que és molt alt i és molt gros i ell sí que ho veu tot i està aquí molt a prop. Vés a preguntar-li. En Pep li va dir: moltes gràcies, Margarida, vaig a veure aquest senyor arbre. Es va posar en Pep davant de l'arbre i li va dir: hola, arbre. Estava una mica espantat. Hola, arbre, que has vist el meu nas? I l'arbre li va respondre. En Pep no havia parlat mai amb un arbre. I l'arbre li va dir: sí que l'he vist. Ha passat per aquí. S'ha agafat una barqueta que hi havia al riu i ha començat a remar i a remar. I per cert, Pep, estava molt enfadat el teu nas. En Pep li va dir: moltes gràcies, senyor arbre, i va córrer cap al riu, va veure una barqueta, s'hi va posar dins i va començar a remar, riu avall, a veure si trobava el seu nas. Allà al fons de tot, del riu, va veure la barqueta amb el nas que remava, i va començar a cridar: nas, nas, ei, que sóc jo, en Pep, espera'm, ei. El nas el va sentir i es va girar i va dir: jo no vull saber res de tu, vés-te'n. I va començar a remar encara més de pressa. En Pep també remava més de pressa darrere seu. Espera'm, nas. Al cap d'una estona, en Pep va dir: jo ja no puc més. Va deixar de remar i li va dir: nas, jo ja no puc remar més. Espera'm, per què em fas això? Però si jo t'estimo molt. I el nas el va esperar i li va dir: bueno, Pep, a veure, jo també t'estimo molt, però és que estic molt enfadat. Mira, si vols que torni amb tu, ha de ser amb una condició. I en Pep li va dir: quina condició? Què necessites? I el nas li va dir: mira, sempre et poses el dit al nas i amb l'ungla m'esgarrapes i em fas mal. O sigui que per això estic tan enfadat i per això he marxat. I en Pep: vale, nas, doncs et demano perdó. I així va ser com el nas va tornar a la cara d'en Pep i en Pep mai més es va tornar a posar el dit al nas. Espero que us hagi agradat i que passeu molt bon Sant Jordi. Que vagi bé. Hola, amiguets del Teatret del Serrallo. Us vaig explicar una història que es diu Punxa contenta i que la vaig... Punxa, d'on ha sortit aquesta veu? Em sembla que darrere de la pissarra. Us haureu de fixar bé perquè amb aquesta pissarra passen moltes coses. Punxa contenta és un conte que vaig dedicar a la meva filla Sofia i que està amb aquest llibre que es diu Quan plouen granotes, amb dibuixos de la mama de la Sofia, la Montse, molt xulos. Però ara escolteu bé qui era Punxa contenta. Em dic Punxa contenta i sóc una punxa. Una punxa punxeguda de les que punxa ben punxat. M'encanta punxar. És tan divertit. Els grans sempre alerten els nens que vagin en compte amb les punxes. A mi em fa ràbia, perquè jo no punxo per fer mal a ningú. Les punxes punxem per unes altres raons. Ho sé jo, que he estat punxa! Tota mena de punxes i me n'he fet fart de punxar! Com que ara no em veus i no saps quina mena de punxa sóc? Oh, sí. Potser tens por que et punxi, però si pares atenció fins al final de la història, acabaràs veient-me.
Provem-ho? Va, acosta't més cap aquí. Acosteu-vos, els del teatret, tots cap aquí. Ja no punxo. Vaig arribar al món amb l'ajuda d'una maquineta de fer punta i em vaig trobar al capdamunt d'un llapis. Era de color rosa. I quan punxava, pintava. Vivia en un estoig amb la meva família de punxes de colors. El meu pare punxegut tenia la punta fina i la mare punxadora ben gruixuda. I cada cop que la mà d'un nen entrava dins l'estoig per agafar un llapis hi havia tant de xivarri, totes les punxes demanaven per sortir perquè ens ho passàvem pipa fent dibuixos. Però un dia la mina de llapis es va acabar i em van canviar de lloc. Em van posar en una forquilla al mig de dues punxes ben llargues. Eren la iaia Punxita i l'avi Punxut, que no paraven de dir-me: si vols fer-te gran, has de menjar més. I jo, de punxar patates, tomàquets, mongetes, préssec tallat a trossos, cera, poma, meló... Els punxava amb tant de gust. Llàstima que també punxava carn estofada, que em deixava oliosa i m'empudegava. Ni rentant-me 3 vegades a la pica em marxava aquella ferum. I vaig decidir que ja n'hi havia prou de forquilla. I en un vermut, vaig mudar-me un escuradents. Estava segura que seria més feliç punxant olives, tacos, pernil, escopinyes. Però vaig descobrir que les persones no només fan servir els escuradents per menjar, sinó per escurar les dents. Vaig passar un dia enganxada entre 2 queixals i una pellofa de fuet. Ex, quin fàstic! I a sobre em van escopir. Sort que vaig caure dins un gerro. Em va collir una flor. Era una flor preciosa! Em feia sentir la punxa més guapa del món. Tothom deia paraules boniques quan ens veia, però no punxava res. La gent no em tocava, em mirava, badava i prou. M'avorria tant! Suposo que la Rosa també, perquè aviat li van caure tots els pètals. I quan van tallar la flor, sabeu qui la va tallar? El meu cor va explotar. La va tallar les tisores més boniques del món. Em vaig enamorar. Tenia unes punxes, aquelles tisores. En tenia... Es deia punxa lluenta. La que em va agradar a mi. Era de ferro i brillava tant que em fascinava. I com que les tisores tenen 2 punxes, em vaig posar al lloc de l'altra. Uau, que xulo que era meravellós. Quan les tisores tallaven la punxa lluenta i jo ens separàvem i ens ajuntàvem. Anàvem i veníem com si cavalquéssim sobre onades. Ens donàvem un petó i tornàvem a volar. I quan acabaven de tallar ens quedàvem juntetes, ben apretadetes, i estàvem hores, dies, setmanes, ens estimàvem tant. Però un dia van fer servir les tisores per arrencar una cremallera que s'havia enganxat i de tant que les van estirar la punxa lluenta es va doblegar i ja no va punxar més. Em vaig quedar sola i vaig abandonar les tisores. Sabeu on vaig fer cap? Em vaig penjar de l'arracada d'una senyora. Ai! A ella li podia explicar tot el que sentia a cau d'orella i li deia tot el que pensava. I sabeu que li deia que estava trista, perquè trobava a faltar les tisores i trobava a faltar la meva família, i ella em va dir: anem a veure'ls. La senyora de l'arracada va tenir una solució, saps quina? Se li va acudir portar-me amb un coet que acaben en punxa, i des de la punxa d'un coet em va enviar a l'espai. Volant! Crec que em vaig desmaiar. Només recordo que em vaig posar tot de cap per avall com la punxa d'un clau per no tenir vertigen, i ho vaig veure negre, tot negre durant molt de temps. I quan em vaig despertar surava per l'espai. Però no duia coet, no punxava res de res, era una punxa, brillava molt i no estava sola.
Hi havia més punxes amb mi. Sabeu en què m'havia convertit? Jo era la punxa d'un estel. Ara ja saps quina mena de punxa sóc. I per què no em pots veure? Sóc una punxa de llum. La punxa d'una estrella que té les punxes que més estimo. El pare punxegut i la mare punxadura. Les meves germanetes punxes de colors. La iaia punxita i l'avi punxut. Ah, i també la punxa lluenta. Ja tornem a estar junts. Estic tan contenta que no paro de brillar. Soc més que mai una punxa contenta i he descobert que totes les punxes tenim llum. La nostra llum. I vosaltres també. Aixequeu el cap i mireu al cel. Em podeu veure ara? Sofia Blai, t'estimo.